Vallès, en ple cor de la comarca de la Costera, és un d'eixos racons que conviden a detindre's i a respirar amb calma. Un poble xicotet, però ple d'encant, on cada carrer i cada paisatge transmeten serenitat i autenticitat. Passejar per Vallès és retrobar-se amb la tranquil·litat que a vegades falta en la vida diària. Així, el temps sembla avançar més a poc i permet gaudir de cada detall. El seu entorn natural, marcat per la presència constant del riu Cànyoles, ofereix espais perfectes per a desconnectar, caminar amb suavitat o simplement deixar-se abraçar pel murmuri de l'aigua i el verd de la ribera. Aquests paratges són, sense dubte, uns dels grans tresors del municipi, llocs que connecten al visitant amb la naturalesa i amb una forma de vida més pausada i pròxima. Vallès és un destí acollidor, sincer i ple de bellesa discreta. Un poble que convida a tornar a l'essencial, a gaudir de la pau, del paisatge i de la proximitat de la seva gent. Si busques un lloc en el qual sentir-te bé, on la naturalesa i la calma siguen protagonistes, Vallès t'espera amb els braços oberts.